Hola, bona nit. A veure, vaig intentar explicar tot el que vull explicar, que és molt i que no se me passi el temps, si no seguiré en el segon torn. A veure, en principi, des de lo que volia dir en un inici, el tema de la pobresa energètica és un tema complex. No és, la pobresa energètica no afecta només a les persones necessitades, a les persones que entenem com a necessitades perquè acudeixen a serveis socials per a que els paguen quan no poden pagar els subministraments, sinó que n'hi ha dos tipus de pobresa energètica. Està la pobresa energètica declarada, que és ixa, la de les persones que no poden pagar la llum i l'aigua i acudeixen a serveis socials per a tramitar ajudes, però existeix una pobresa no declarada. I aquesta pobresa no declarada som totes les persones que en casa no encenem l'estufa, per exemple, durant tota la nit, encara que passem fred o tinguem que gastar 10 mantes, perquè sabem que si encenem l'estufa durant tota la nit no podrem pagar la factura de la llum. Per tant, això volia deixar-ho clar perquè d'alguna manera aquesta moció no contempla aquesta pobresa energètica no declarada. Després, pel que fa a les ajudes de subministraments, que és un poc la proposta principal d'aquesta moció, en el cas de l'Ajuntament de Burjassot, juntant les ajudes que estan pressupostades en el nostre pressupost municipal, juntant les que venen de conselleria i els convenis que n'hi ha en les empreses subministradores, en el mes de juny del 2017 s'ha consumit només, a dades de juny 2017, només s'ha consumit un 17,67% de les ajudes. És a dir, a meitat d'any encara queda més d'un 80% de diners disponibles per a seguir pagant aquestes ajudes. És a dir, crec que és evident que no n'hi ha una manca de diners en aquestes partides per a fer front a les factures de les persones que no poden pagar-les. Queda, torno a repetir, un 80% per a juny a desembre. De juliol a desembre, o sigui que n'hi ha diners sobrats per a fer front a aquestes necessitats. A més, si tenim en compte que segons dades climatològiques, així els mesos més freds són el mes de gener i el mes de febrer, encara resulta més evident que podem arribar sobradament al mes de desembre en el pressupost que quedem, que és més del 80% del que hi havia pressupostat. Després volia explicar d'alguna manera que el donar ajudes econòmiques basades únicament en l'assistència, és a dir, en solventar despeses a aquestes persones necessitades, atenta contra la dignitat individual de la persona. I per tant nosaltres no som partidaris d'incrementar aquestes ajudes sempre que no vagin acompanyades d'un pla que tinga un trasfons més important, un contingut social darrere. En aquest cas, a més, el fet d'incrementar les ajudes i pagar més factures, que torno a repetir, queda més d'un 80% de partida per gastar, implicaria més diners per a les empreses subministradores, és a dir, pagar-li més diners a Iberdrola, pagar-li més diners a Endesa, pagar-li més diners a Aguas de València, etc. Per tant, què és el que volem fer nosaltres i per on van encaminades les nostres polítiques? Com bé ha dit el company de totes, és a posar en marxa un pla d'acció integral contra la pobresa energètica, que tinc així el seu esquema, però us l'explico un poc. El Pla d'Acció Integral contra la Pobresa Energètica el que faria és treballar primer contra la pobresa energètica no declarada, que és la que vos dia d'aquelles persones que no és que anem a serveis socials a demanar els diners per a pagar la factura perquè realment la paguem, però la paguem, si podem cuinar en olla express, millor que cuinant en olla normal, si podem no encendre el forn i fer-ho en gas, millor, no encenem l'estufa, etc. En aquesta pobresa energètica no declarada s'actuarà en uns tallers dirigits a la població en general per a ensenyar-los com optimitzar el seu consum de llum i d'aigua, és a dir, com podrien reduir aquest consum. I no es tracta d'apagar l'estufa algunes hores, sinó d'alguna manera dimensionar la seva factura, la seva potència contractada per a que realment estalvien. I se crearia una oficina energètica municipal. Tot això ho explique perquè és la proposta concreta en la que estem treballant en una cooperativa concreta que ens farà aquest pla. I després, pel que fa a la pobresa energètica declarada, a banda de la formació als tècnics municipals de serveis socials per a que puguen d'alguna manera detectar aquests consums desorbitats, n'hi haurà tallers d'economia domèstica sostenible per a les persones que sol·liciten el pagament de les factures, actuacions en domicilis i accions de millora directa. I l'últim que se faria després de totes aquestes accions seria el pagament de factures a famílies en situació de vulnerabilitat. És a dir,
pagarem les factures igual que ho estem fent, evidentment, però no paguem i ja està, sinó que fem un treball en aquestes persones per a que vegin de quina manera i aprenguen com poden reduir aquests consums. Creiem que això, i a banda, se crearia la figura de l'agent energètic municipal i de l'oficina energètica municipal, que bàsicament és una persona unes hores a la setmana assessorant a totes les persones que ho necessiten, ja dic, siguen usuàries de serveis socials o no, per a reduir els consums d'energia. Primer turno, no un clic de... Vale, va. Sí, a veure, per seguir un poc en l'argumentació que estava, torno a repetir, qualsevol ajuda que vagi destinada únicament a pagar factures, que al cap i a la fi és el que s'està proposant, ja siga ampliant el barem, ja siga ampliant la partida, vull dir, ho vegem com ho vegem, al final són diners que estem regalant d'alguna manera a les empreses elèctriques. Per tant, crec que, i no només ho crec jo, sinó fins i tot ho creuen les persones responsables un poc de tècniques de pressupostar anualment les partides, no? De fer una proposta de pressupost als polítics, que fa falta algo més, i el que fa falta, evidentment, ens preocupa, que hi ha gent que no gaste perquè no pot pagar, i per tant per això iniciem un pla que no només ajuda a les persones que no paguen perquè no poden pagar, sinó també a les persones que no gasten perquè saben que no podran pagar. No ho sé, jo tampoc, vull dir, ho vaig a dir clarament, això d'alguna manera és una proposta molt populista, no? Tu ampliar la partida i ja està, i que hi hagi més diners perquè clar, n'hi ha molta gent necessitada i tal i qual, però torno a repetir, queda més d'un 80% de les partides destinades a això i encara estem en el mes de... això seria en el mes de juliol, i ja han passat els mesos de més consum, que són gener i febrer. I després res més, informar a les persones que esteu ací per a que estigueu tranquils, perquè el dia 22 de novembre és la primera formació que se farà sobre aquest tema a dos representants, un de l'Oficina de Sostenibilitat i Tècnic de Medi Ambient i l'altra persona coordinadora dels serveis socials, per a que aquestes siguin les dues primeres persones formades en aquest Ajuntament per a poder anar ampliant en la línia del treball que he anunciat.